El fet de que els ingressos provinents de les SICAPs o els dividends tributin per IRPF no significa en cap cas pujar els impostos. Significa que aquells que avui en dia no estan contribuint ho comencin a fer. I el més greu és que aquests que no contribueixen són els que més podrien arribar a pagar.